La Constitució espanyola s'ha de reformar, sí o no? Particularment, com a independentista, jo no tinc cap intenció de reformar-la. En tot cas, a Catalunya de derogar-la. Això doncs, és l'objectiu de qualsevol independentista. A més, una Constitució que, com a independentista, simplement aspiraria a modificar-la o a canviar-la si pogués contemplar el dret a l'autodeterminació de Catalunya, cosa que això és absolutament impossible per als mecanismes de reforma i de canvi de la Constitució, que són enormement complexos i, evidentment, nosaltres com a minoria nacional mai tindríem els vots al Congrés espanyol com per modificar-lo. És més difícil modificar això que arribar amb carro a la Lluna. Per tant, l'objectiu de la Constitució espanyola, en aquest cas com a independentista, torno a repetir, doncs que és derogar-la. Canvis la Constitució espanyola, si no vaig errat, n'ha fet dos. Un al 92 per incorporar una paraula que posava i passivo, pel tema del vot dels ciutadans europeus, i l'altre doncs, perquè Europa els hi va obligar a modificar-la per tal que la deuta pública fos pagada abans que res. És a dir, els espanyols modifiquen la Constitució només si els hi diu a l'amo, que és Europa, en aquest cas. Per ells mateixos mai faran una Constitució o faran cap canvi a la Constitució que trenqui la indissolubilitat aquesta d'això d'Espanya o que l'exèrcit sigui el garant de la unitat d'Espanya. Per tant, deroguem-la, la Constitució espanyola a Catalunya, que és el millor que podem fer.